restaurant Antaviana de Figueres ha celebrat un nou sopar maridat amb vins dels cellers Reventós d'Alella, Titiana, Portal del Montsant i Parxet. El quartet Tokaji s'ha encarregat de posar-hi la música en directe. Així s'ha combinat cada plat amb un vi i una cançó. Dues cançons de Leonard Cohen han sonat mentre es degustaven tres tapetes. Sopeta d'ostres, bolovant de tomata i anguila fumada i espàrrecs i pernil. Tot regat amb cava Titiana Brut Natur del 2013. Strawberry Fields Forever dels Beatles ha acompanyat el còctel tàrtar d'escamarlans amb un Bruno Rosé 2015. Nearly Forgot My Broken Heart de Chris Cornell ha acompanyat la Suprema de Corball de Palangre amb un Reventós del Segre 2014. No hi ha faltat un homenatge a David Bowie amb Space Oddity mentre es degustava l'arròs cremós de bolets i colomí amb un Reventós d'Alella a l'IA 2012. Gone, Gone, Gone de Philip Phillips sonava mentre s'oferia la galta d'ibèric amb salsa de xocolata regada amb un bruberri negre. Hi ha hagut sorbet de moscatell i crema, xocolata i maduixetes amb un parxet cuber desert. Tot mentre sonava la música d'Otis Redding, These Arms of Mine. Una agradable ballada amb cançons de diferents èpoques i gastronomia del país.